Moltes gràcies, molt bona tarda a tothom. D'entrada, excel·lentíssim senyor Batlle d'Elna, delegat del Govern de la Generalitat a la Catalunya Nord, regidor, vicepresident del Parlament de Catalunya, consellers Comín i Ponsatí, consellers també del Consell per la República, representants també de la delegació a la Catalunya Nord del Consell per la República, amigues i amics. Per mi és un immens honor, una satisfacció indescriptible poder ser a casa. Perquè això és casa nostra, és casa compartida, és país català, és Catalunya. Expliquen anècdotes de gent, recordo un empordanès il·lustre, Carles Fages de Climent, que ell explicava quan anava en cotxe a Barcelona en aquell moment, per la carretera general, perquè no hi havia autopista, que amb el seu pare, quan justament travessaven la frontera de la Tordera en aquell moment i entraven de Barcelona cap a Girona, ja se sentien diferents, ja se sentien millor. A mi em va passar el mateix ahir al travessar la porta dels Països Catalans, aquí a Salses, i al saber que entrava en territori català. Ja em vaig començar a sentir diferent perquè em sentia a casa. I al veure aquests paisatges, aquestes llums, aquestes olors, tots plegats sentim una emoció que no podrem agrair mai prou l'esforç que feu tots vosaltres que ho puguem sentir. Gràcies també a tota la vostra persistència, la lleialtat, la solidaritat, l'afecte, perquè són la suma de totes aquestes solidaritats quotidianes, setmanals, mensuals, les que derroten el feixisme, o els feixismes, perquè hi ha moltes cares dels feixismes. Aquí tenim un temple de solidaritat que va derrotar el feixisme. En aquesta casa, sense necessitat de fer cap arma i segurament contravenint totes les lleis del moment, va haver-hi un exercici de solidaritat, de fraternitat, de, si m'ho permeteu dir, de republicanisme en el sentit més noble del terme, que consisteix fonamentalment a ajudar, a salvar vides, a respectar els drets humans, a entendre que els éssers humans tots naixem lliures i tenim el dret a la llibertat. I aquí, amb tota la modèstia, restriccions, els problemes que a pocs quilòmetres d'aquí vivien moltes persones internades en els camps de refugiats, aquí va haver-hi llum en un moment de terrible foscor. Probablement mentre les persones que eren aquí gaudien d'aquella solidaritat, si els haguéssim preguntat com veien el futur, haguessin dit negre. Perquè no era evident el que avui veiem, que la força de la democràcia pogués derrotar el feixisme. En aquell moment la desesperació era màxima. Fixeu-vos, més de 400.000 persones que van passar la retirada, que van venir devastades, derrotades, perseguides, entristides, en un moment en què Europa començava a tenyir-se del negre que el feixisme i el nazisme havien estès. En aquell moment s'havia de ser molt valent, tenir molt clares les conviccions per obrir aquesta llanterna, aquesta llum, aquí armada en aquell cas de la solidaritat i la fraternitat. Bé, doncs allò va derrotar el feixisme, va ajudar a derrotar els feixismes. I és la suma d'aquestes solidaritats que ens fan pensar que som en el lloc on cal estar, al costat de les víctimes de la repressió, a les víctimes dels abusos, que ja no ho diem només nosaltres, sinó que ja ho diuen els textos jurídics de les justícies europees, és el lloc on ens pertoca estar. I que hi sigueu tots vosaltres ens commou especialment i ens ajuda a la consellera Ponsatí, al conseller Comín, al conseller Puig, a la consellera Serret, a la Marta Rovira, a tots els que som a l'exili, ens ajuda a fer la feina per la qual vam decidir que anàvem a l'exili, que és cada dia treballar per la República Catalana. Cada dia. Cada dia pensar que potser sentim que en algun moment determinat sentim que estem sols, perquè físicament estem lluny de casa, de les nostres famílies, però que no estem sols, que estem molt ben acompanyats i que al darrere hi ha una xarxa, com vosaltres, els dijous, que feu aquesta lectura dels fets que us han precedit i en fi, us la plegueu per reunir les forces, que ens ajuda, insisteixo, a continuar endavant i anar picant aquella pedra, anar picant aquell mur, perquè sabem, Pep Costa té un llibre que diu eixamplar l'esquerda, sabem que aquest mur s'esquerda, i s'esquerda a través d'accions com les vostres. Per tant, l'agraïment és personal, per descomptat, però és col·lectiu. El que feu és històric. I no defalliu, perquè nosaltres, si no defalliu vosaltres, nosaltres no és que no defallem, és que no tenim dret a defallir. I no ho farem.
I mentre hi sigueu, nosaltres hi serem. I mentre hi hagi un petit bri d'esperança, que és, i és gran, nosaltres alimentarem aquesta esperança, perquè per això vam anar a l'exili. Som, d'alguna forma, marmessors d'aquella herència de l'1 d'octubre que en part també es va escriure en aquest territori, en aquest país. I aquesta és la història que ens portarà lluny. I acabo recordant un altre fet també de solidaritat que també va passar aquí, a Elna, entre altres llocs dels països catalans, en aquell moment del Principat de Catalunya, al segle XV, que és una situació que em va portar justament aquí a la maternitat d'Elna, quan jo era alcalde, portar-los una exposició que vam fer per commemorar l'entrada en el llibre de la memòria del món de la UNESCO, que és un catàleg amb molt pocs documents que la UNESCO pretén classificar perquè s'expliqui la història de la humanitat, portar-los la història del llibre del sindicat Remença de Girona. Va ser un sindicat, precursors del sindicalisme modern, que va aplegar més de 10.000 pagesos de Remença, la gent més pobra, la gent més abusada pels senyors feudals d'aquell moment, a reunir-se, a aplegar-se a l'entorn de parròquies, entre elles la parròquia d'Elna, per anar a lluitar i abolir els usatges, abolir el vassallatge, cosa que es va aconseguir dècades després, no sense violència, i a la Guerra Civil que tots coneixeu. I a Elna, quan repassem els noms dels pagesos que es van aplegar a l'entorn de la parròquia d'Elna per recollir solidaritat i suport a la lluita contra els senyors feudals, hi veurem els nostres noms, perquè som nosaltres que érem allà. Nosaltres som aquells pagesos de Remença, aquella gent que, potser amb tot en contra, quan les lleis deien una altra cosa, quan segurament no tenien béns materials per pensar que podien tenir una vida millor, van creure que tenien drets, i que la força per imposar o per fer valer aquells drets era justament ajuntar-se en aquelles assemblees meravelloses que van reunir, insisteixo, més de 10.000 pagesos de Remença el 1437 i 1438 arreu de les diòcesis de Catalunya i que van aconseguir una cosa en el primer lloc que es va aconseguir d'Europa, que era abolir aquest vassallatge ignominiós medieval. Alguns el voldrien perpetuar sota una altra fórmula, però ens tornaran a trobar a nosaltres reunits, si cal també a Elna, per fer sindicat, ajuntar-nos, compartir interessos, defensar interessos que són els interessos de la República en majúscula. Deixeu-me cridar, doncs, amb vosaltres, visca Catalunya Lliure. Visca!